De les dues titelles que estrenem avui, una d'elles ha estat dissenyada i construïda per un dels més joves de la companyia, que és Oleguer Arola. A la voleu també participaran Carles Arola, Marta Collado, Pau Collado i Nena Sofia Rey. La barsola que recitarà els poemes de Maria Frederic és la seva nebota, Angelina Saleses. I també al piano ens acompanyarà l'Àngels... Però després també per després de la petita representació que fem aquí, el Carles Arola ens farà una petita glossa de l'homenatjat i tot seguit sortirem tots a fora on s'inaugurarà el parc. D'acord? Doncs moltes gràcies i comencem. que et necessito per sentir-me bé.
final cerquéssim, jo i tu i jo. Sí que la trobaria, i tots tres ballaríem el ball rodó. Oi que sóc maco? Les mans darrere el meu cos, l'esguard inquisitiu, no sóc cap talòs. Que bé que en marquen el rostre meu aquests cabells pèl-roig que m'ha donat Déu. Oi que sóc maco? M'he posat tal com volia el retratista, de front, el cap entregirat, cara entremaliat. Soc un artista. Xics i grans, aquí em teniu, a punt de començar. En una mà, la guitarra, la cadira a l'altra mà. Xics i grans, pareu l'orella, veureu quina meravella. El meu cant, el meu concert, va per vosaltres, amics, dels més grans fins als més xics. Si algú fos tan amable de donar-me una flor, li faria un petó a cada galta. Sembla que em crida algú. Sembla que em crida algú. Si fossis tu, quina alegria! Aquesta flor que porto jo, amb goig de debò, te la donaria. És per tu, Joan. Tantes flors m'has ofert que avui una indecisa flor t'ofreno a tu. Posa-la en un gerro, de vidre molt transparent i pur. I quan la miris, pensa en mi, el teu amic, tímid i ric. En la teva economia, vindrà el ric. Amics meus, us proposo un brindis, l'ocasió s'ho val. Amics meus, l'enhorabona. Per tots vosaltres, companys, exemple de la bona, que si formem part d'Europa,
Josep Milà, per acompanyar-nos en un dia com avui, amb el record de Charles Riddle, català universal i el blog de més renom arreu del món. Personatge estimat per Joan Soler Jové, com a tema predilecte dels seus dibuixos, i també a Maria de Frederic per aquests versos que hem escoltat. Joan Soler Jové, pintor, dibuixant, il·lustrador, artista, home afable, sensible i treballador. Nascut a Barcelona el 26 de maig de l'any 1934. És fill del pintor Ramon Soler i Lidó. Els Soler, si són pintors, solen ser tot una nissaga. Orientat pel seu pare, Soler Jové, com tots els grans pintors del país, es formà a l'Escola de Llotja. També va habitualment a dibuixar al Cercle Artístic de Seny. Joan Soler Jové ha estat molt vinculat a les entitats, a les agrupacions, als cenacles que han anat creant-se en el món artístic, molt especialment vinculat des d'un bon principi a l'agrupació d'Aquarel·listes de Catalunya, on hi participà molt activament. L'agrupació fou el que l'apropà inicialment que sí, però també estigué vinculat a l'associació d'artistes actuals, al Cercle Mallol, al Saló de Barcelona i al Cercle Artístic de Sant Lluc. Com a cercle artístic, li agraïm aquesta feina feta participant amicalment i fundant les entitats artístiques que tan bona feina han fet en el nostre país i de les quals ens sentim continuadors. L'any 50, en només 16 anys, es donà a conèixer com a pintor. L'any 53, fa la seva primera exposició personal a la prestigiosa Sala Rovira, aquell temple dels dibuixants a la Rambla de Catalunya de Barcelona. L'any 58, amb els pintors Noé Hierro i Pilar Leita, fundà el primer Saló del Circ, amb exposicions a Barcelona, Mataró, Figueres i Ciutat de Mallorca. L'any 62, obté de l'Institut Mallol, de l'Institut Francès, una beca per estudiar a París. En retornar de la seva estada a París, exposa l'obra feta a la insigne galeria Cira. Va fer-ne la presentació del crític Josep Maria de Sucre i Pierre de la Fontaine. En Gaziel va escollir aquests dibuixos per il·lustrar un estudiant a París, publicats per Selecta l'any 1963. Des d'aquest moment formà part del grup de pintors d'aquesta galeria emblemàtica del Passeig de Gràcia. Fou en aquesta galeria, la galeria Cira, que recordo que el meu pare li portava a veure els seus dibuixos, tot posant-lo com a exemple que era un bon dibuixant. Del 1960 al 1975, aproximadament, viu a Ciutat de Mallorca. Participà en les activitats culturals i artístiques de l'illa, publicar i col·laborar assíduament amb la premsa. L'estada de Mallorca va ser plena d'activitat en relacionar amb els escriptors Antoni Serra, Baltasar Roser, Llorenç Mollà, Gené Manila, Josep Maria Llompat, Vidal Alcover i tots no sé qui,